va. Vinga, vinga, vinga. Dale, dale. Gràcies. Vinga, va, va, va. Què et diuen? Sí, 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 no, el que passa és que no puc marxar d'aquí fins que m'ho diguin. És un polític amic. No ho sé, els del principi, els que estaven al principi, fins que no estiguin posats a posto jo no em puc moure. Vinga, noi. M'havien dit que no. Hola, vinga, ànim. Vinga, vinga, vinga. Vinga, va. Vinga, noia, som-hi, som-hi. Vinga, molt bé. Vinga, va, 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 va. Vinga, som-hi. Silvestre. Vinga, tios. Vamos. Vinga. L'altre punt. Exacte. Ja, però és que si no hi ha ningú més no puc marxar. Bon dia, gràcies. Vinga, noi, som-hi. Vols que et vingui a buscar després? No, mira, Comenta els dies, que jo hauria de marxar ja. Vinga, va, noies. Vinga, va. Parats. però no podem estar 10 minuts sense imatge. El problema és que ara no estan arribant al lloc on la nit com arribi jo em puc moure perquè si no Vinga, vinga, som-hi. No, it's streaming. Right. Yeah.